Tornem a ser aquí a l'Olla de Grills després d'aquesta petita pausa per la publicitat, debatent i parlant, no sé si parlant d'idees perilloses, com aquell llibre de l'Oriol Illa. Mireu-lo bé, Oriol, l'he tret aquí amagat, el tenia amagat. Ah, publicitat. Moltes gràcies. Home, una sorpresa. Un tertulià habitual de l'Olla de Grills doncs, publica un llibre, en aquest cas amb aquest títol, força suggerent, Idees perilloses. Diu, la vida no és metàfora per qui no és lliure, la vida no és líquida i el debat no és un sofisme per qui aspira a millorar les seves condicions de vida i des de la seva gent. Bueno, podríem llegir molt més, però... Jordi, prefereixo que una pinzellada, va. No, molt breument. És un assaig que pren part. Jo crec que hauríem de prendre part tots. No parlo a la taula perquè tots els que esteu a la taula són gent implicada, independentment de la ideologia que defensi, però allò de que ens havien explicat el conte aquell de que les ideologies s'havien acabat, doncs ara es demostra que no, que hi ha una ideologia que és l'imperant i que és la que ens ha portat on som. I jo crec que això, independentment de com ens mirem la crisi, arribarem a aquesta conclusió, que hi ha una ideologia i que potser ens hem de pensar diferent. Ja no és un tema tecnocràtic, ni d'especialistes, ni de polítics només, ni mediàtic, sinó repensar-nos com a societat. I jo crec que el que intento modestament és explicar això, que estem lligats una mica mentalment amb una ideologia que ens està menjant i les idees perilloses són justament el contrari. És optar per un altre model de societat que pensi més en la persona, que pensi més en el progrés, que pensi més en la laïcitat, no només la laïcitat religiosa, la laïcitat en contra dels fonamentalismes, dels totalitarismes i que defensi també el bé comú, que no és l'espai públic, és l'espai compartit, l'espai que és de tots i que per tant això, al final, la traducció de tot això és que la nostra conducta, el nostre comportament, els nostres hàbits han de canviar necessàriament si volem que el sistema econòmic canviï.